Amb només 25 anys i tota una vida com a vermell, el central de Sa Pobla té l'oportunitat, per primera vegada, de provar sort fora d'Espanya. Ramis debutà a primera divisió l'any 2003 de la mà de Luis Aragonés. Dos anys després, la temporada 2005-2006, jugà cedit al Valladolid a segona divisió. L'objectiu, gaudir de minuts i desenvolupar-se com a futbolista. Una feina que el poblès va prendre fil per randa. En tornar a l'illa, el club el va fermar i fins avui. Durant aquest temps ha disputat 87 partits a primera, 69 d'ells com a titular, i ha marcat 4 gols. Prop de 7.000 minuts en què ha deixat patent tot el seu potencial. Tot i l'1,90 d'alçada, Ramis és ràpid en el bot i hàbil amb els peus. I té una cama dreta que fa por. Amb ella fa gala de la seva gran especialitat, les faltes. Xuts directes a l'escaire que deixen en blanc el porter. En definitiva, una bona carta de presentació que el permet canviar de camiseta.